què tal, nens i nenes? Com esteu? Des de la Biblioteca Joaquim Bauxell ja tornem a estar aquí amb vosaltres per explicar-vos un conte. I ja sabeu que abans de començar a explicar la història, sempre obrim una esquerda que ens faci companyia, aquí. Una esquerda tan bonica com aquesta, de color blanc. A casa també podeu fer el mateix. Mireu-la. I ja que tenim l'esquerda, què ens falta? El nostre amic en Perot l'escavallat, on el tenim en Perot? Va, cridem-lo entre tots i entre totes, que ja sabeu que li agrada molt. Si aquí amb vosaltres, va, cridem-lo. Perot, Perot, va, desperta't. Sembla que està aquí dintre la maleta, va. Vinga, mireu-lo, l'escavallat, ja està aquí. Vinga, desperta't. Que t'has d'espavilar una mica, Perot. Saluda tots els nens i nenes que ja t'esperen. Vinga, Perot, va. Hola, saluda'ls a tots. Vinga, mireu-lo, que guapo que va. Va, cantem-li la seva cançó tots plegats. Vinga. Perot, l'escavallat, la nostra titella, Perot, l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, Perot. Ui, a veure, espereu que ja sabeu com, Perot sempre ens vol dir alguna cosa. A veure, què em diu avui en Perot aquí, cal d'orella. Val, Perot. Molt bé, ara els dic als nens i nenes. Sabeu que no acaba de dir, Perot? Que vol saber una cosa. En Perot és molt curiós i al mig de tant de llibres sempre vol investigar tot. I ja sap que hem començat un mes nou, el mes de febrer, i que el febrer és el mes de Carnestoltes. I vol saber per què celebrem el Carnestoltes, en Perot. Molt bé, Perot, molt bona pregunta. Què us sembla si ajudem en Perot a esbrinar a veure per què celebrem el Carnestoltes? Segur que aquí dintre la maleta tenim la solució, oi, Perot? El conte que ens has atrapat avui potser ho explica. Va, anem a esbrinar què us sembla, nens i nenes, va. A veure, si entre tots podem saber per què se celebren Carnestoltes. I així en Perot també quedarà ben tranquil i ho sabrà. A veure, la maleta atrapa contes, si tenim la solució. Em sembla que sí. Mireu, el conte que ens oferirà la solució a la pregunta d'en Perot. Se'n diu, què celebrem? Carnestoltes. És un conte amb text de la Núria Font, il·lustracions de l'Anna Clariana. A veure, i de l'editorial Cruïlla. A veure què ens explica aquesta història. Prepareu-vos, nens i nenes, que esbrinarem el misteri de Carnestoltes. Mireu, aquest conte comença amb aquestes coloraines tan boniques que ens prepara el que ens explicarà aquest bonic conte. Mireu, avui, quan la Berta i els seus amics han arribat a l'escola, han trobat una sorpresa. Una carta que estava enganxada a la pissarra de Sa Majestat el rei Carnestoltes. Visca! Ja saben que cada any en Carnestoltes sempre els hi porta alguna sorpresa. Per això avui estan tots tan contents. Mireu-los. A veure quina sorpresa portarà aquest any Sa Majestat Carnestoltes. De seguida comencen. Què hi diu, senyoreta? Què pregunta la Berta? Què hem de posar? Què hem de fer? Què ens mana el Sa Majestat el rei Carnestoltes? L'endemà mateix és Carnestoltes. I com cada any, Sa Majestat dona instruccions a tots els nens i nenes sobre com s'han de guarnir aquell dia. Tots ja estan ben encuriosits. El rei Carnestoltes vol que demà vinguem amb les sabates ben guarnides i amb un barret, els explica la mestra, que ha obert amb molta cura el sobre que havia deixat Sa Majestat. Que bé, tots ja comencen a rumiar. En Pau pensa que agafarà el barret de capità del seu avi. En Lluc, que es posarà unes ulleres i un nas ben divertit per ajudar a acabar de decorar amb el barret. La Berta ja es pensa a veure com ho farà per decorar les sabates, si enganxarà trossos de paper, si gomets, si potser la mare els hi deixarà pintar. Ui, em sembla això que no. Tots ja estan pensant a veure com es guarnireu. I mentrestant, la Berta,
És molt curiosa, li pregunta la senyoreta. I per què es disfressa la gent per Carnestoltes? I la senyoreta els contesta, escolteu bé, que ara mateix us ho explicaré. I els nens es posen a escoltar amb molta i molta atenció. Hi havia una vegada un país molt llunyà, on tot eren desgràcies. Les collites s'assecaven perquè no plovia. La gent passava gana. Els ramats no tenien herba per menjar. Tots els habitants d'aquell país estaven molt preocupats perquè cada dia estaven més tristos, sobretot perquè no tenien res per menjar, ni per les persones ni pel bestiar. Sort que en aquell país, com quasi bé tots els països, hi sol haver-hi un savi d'aquells que tenen solucions per tot. I un bon dia, tots els habitants es van acostar a la casa d'aquell savi per parlar amb ell a veure si tenia una solució que els pogués ajudar a totes les penes que estaven passant. I el savi els hi va dir que tot anava malament per culpa del rei que vivia en el castell, perquè el rei era una mala persona. Llavors, tota la gent del poble es van posar a pensar a veure què hi podien fer amb això que els havia dit el savi. Aleshores, van decidir que havien d'anar al castell i van fer fora aquell rei, que va haver de marxar molt de pressa cap a unes altres terres llunyanes perquè allà ja no el volia ningú, ja que el savi havia explicat que ell era la causa de les desgràcies. I tots van entrar al castell, es van posar a les torres, a tots els balcons i el van acomiadar. Adéu, adéu! El rei va marxar a galop amb el seu cavall ben de pressa. I tots van estar ben contents. Després, al cap d'un temps, van posar-hi un altre rei, que era molt diferent de l'anterior. Era simpàtic, amable, treballador, i de mica en mica tot va començar a canviar en aquell país. La pluja va tornar a caure, els ramats tenien tant herba com volien, els nens creixien sans i forts, tots tenien menjar, totes les seves penúries ja havien acabat. Sort en el rei que els va ajudar. Al cap d'un temps, per celebrar que havien fet fora el rei dolent, van agafar un ninot, el van ben disfressar, li van posar barrets, llaços, colls, de tot, i li van posar un nom, Sa Majestat Carnestoltes, i el van passejar per tot el poble fent-li bromes i rient-se'n d'ell. Els nens i nenes, grans i petits, tots també es van voler disfressar. Cantaven i ballaven al voltant d'aquell ninot. I per recordar aquesta llegenda, ara la gent es disfressa i fa ximpleries per la festa de Carnestoltes. A casa, a la tarda, la Berta va explicant al seu pare el perquè de la llegenda. El pare s'ho va escoltar ben encuriosit i li va dir: «Vinga, va, papa, que m'has d'ajudar, que hem d'anar per feina, que demà hem d'anar amb les sabates ben guarnides i amb un barret al cap». Es van posar a treballar tota la tarda i al pare li va quedar un barret preciós. La Berta va estar supercontenta i, a més, amb totes les sabates plenes de coloraines. L'endemà, al pati de l'escola era una gran festa. Tots portaven uns magnífics barrets ben vistosos, les sabates de coloraines decorades de mil i una maneres diferents. Fins i tot, l'Aleix va portar en Blanquet el seu hàmster a dintre una gàbia que també l'havien disfressat. Tots van celebrar la festa feliços i contents. Més tard, a la tarda, quan van sortir de l'escola, la Berta i tots els seus amics van anar a participar a la rua del seu barri, on tothom era igual. Tothom, tots disfressats, plens de confeti i de garlandes,
amb antifassos i barrets on ningú sabia qui era ningú. I així va ser com vam passar una bona tarda de Carnestoltes, la Berta i tots els seus amics. I compte comptar, compte acabar, esperem que us hagi agradat. Aquest conte que ens explica el perquè de la festa de Carnestoltes, de la Núria Font, amb il·lustracions de l'Anna Clariana i de l'editorial Cruïlla. Què? Què et sembla, però? T'ha quedat clar el perquè de la festa de Carnestoltes? Em sembla que sí. Ui, espera, que em sembla que em vol dir una altra cosa. Digues, perdó, a veure, si m'hi costo em sembla que... Perdó, molt bé, ara els hi dic. Sabeu què m'acaba de dir, però? Que li ha agradat tant el conte que li agradaria disfressar-se. Però bé, mirarem a veure què hi podem fer, si t'aconseguim alguna disfressa perquè estiguis content. A veure, encara tenim uns dies encara per celebrar el Carnaval. A veure si la setmana que ve podem aconseguir una disfressa per en Perot. Aquí ho deixem, però no et preocupis, que intentarem buscar una solució. I vinga, nens i nenes, per avui ja hem acabat. Us esperem la setmana propera i, sobretot, cuideu-vos molt, fins aviat. I ara, abans de marxar, sobretot, que no ens en descuidem, de bufar l'espelma. Va, des de casa, vinga, tu també, però a la 1, a les 2 i a les 3. Adéu-siau, cuideu-vos molt, un petó, fins aviat.